vos anem a explicar per què la inspecció educativa és un recurs fonamental per al centre. La inspecció educativa es visibilitza com un recurs per al centre a partir del decret 80-2017 on proposa la Conselleria un nou model d'inspecció. Un model d'inspecció basat en la supervisió, l'assessorament, el control i avaluació del sistema educatiu valencià des d'una perspectiva global i integradora que afavorisca la participació de la comunitat educativa. Fixant-nos en la funció d'assessorament, sí que es comencem a visibilitzar o a entendre la inspecció no sols com un agent de control i supervisió, sinó també un agent que pot contribuir a la millora del centre. Eixa funció d'assessorament la identifiquem en els eixos d'actuació que també proposa el decret esmentat. L'avaluació del sistema, la difusió de pràctiques comparades, la propiciació de l'autonomia dels centres, així com la rendició de comptes d'aquest. Mitjançant la difusió de pràctiques podem inspirar-nos o podem crear sinergies mitjançant centres versemblants al nostre i també el desenvolupament de l'autonomia com a centre és un dels factors clau per a funcionar i millorar en la nostra resposta educativa. Aquestes atribucions es concreten en unes funcions que han de desenvolupar totes les inspeccions al centre. La de supervisar, la d'informar, la de velar pels drets, a més d'assessorar, orientar i informar. Així mateix, també han d'estar realitzant actuacions als centres com la gestió de conflictes o l'avaluació. Així podem observar que la supervisió torna a aparèixer i l'assessorament, l'orientació i la informació, que és una peça clau per a veure la inspecció com un recurs fonamental per al centre. Com podem concretar, com podem visibilitzar que la inspecció ens serveix com a recurs en el funcionament del centre o en el desenvolupament de distintes propostes? Principalment en com pot contribuir a aquest assessorament al desenvolupament d'un projecte pedagògic més adequat. Com desenvolupem els plans i programes, com podem implantar determinats processos d'innovació o presentació dels mateixos projectes per a obtindre major finançament per a desenvolupar les nostres propostes i també ajudar-nos a realitzar processos d'avaluació interna per a poder determinar en què volem millorar. També l'inspecció educativa pot ser un recurs de gran ajuda en aspectes organitzatius, com optimitzar la gestió del personal docent i no docent, és a dir, com aprofitar tots els recursos personals que tenim i entendre-los com a agents educatius i personal de suport, com desenvolupar uns horaris més adequats per a poder fer viables determinats projectes, com podem entendre també el que és l'agrupament des d'una perspectiva molt més inclusiva, fins i tot també molt flexible, i també ens pot ajudar a assessorar respecte a congestionar la convivència i millorar el funcionament del centre des d'una perspectiva de comunitat educativa. Així mateix, la inspecció educativa ens pot donar bones orientacions en la gestió del centre per a elaborar pressupostos més adequats a les actuacions que anem a fer, com també trobar possibilitats de finançament des d'una altra banda, que no siga únicament el que és l'assignació econòmica de la Conselleria, així com també poder ajudar-nos a establir relacions amb l'entorn, a determinades institucions o agents en la qual ells poden fer de mediadors, així com també poden ajudar-nos a donar-nos orientacions i pautes a seguir en la conservació i renovació de les instal·lacions del centre o mobiliari de grans dimensions. A més, aquests professionals, la inspecció educativa, tenen un domini de la llei molt concret i molt expert, coneixen l'administració d'una manera molt detallada i, per tant, poden donar orientacions molt concretes de a qui tenim que recurrir per a solucionar algun problema o fer viable algun projecte. I, a més, també ens poden servir d'ells, ens poden ajudar perquè són autoritat pública. És a dir, si estem convençuts que necessitem desenvolupar alguna actuació i observem determinades resistències, sempre la inspecció educativa com a autoritat pot influir d'una manera molt clara en que determinades barreres o resistències puguen salvar-se.